Catalana a Girona. Us dono la més cordial benvinguda a aquest acte de l'agenda cultural, tot demanant-vos la màxima col·laboració per complir amb la normativa sanitària vigent. Gràcies, Casa de Cultura, per tornar a rebre Societat Civil Catalana amb tot l'interès i tota l'ajuda que sempre ens doneu. M'atreveixo a afirmar que el que ens hem reunit avui a la Casa de Cultura creiem i reivindiquem la visió galdosiana de la memòria compartida. Compartida, no manipulada ni imposada. Al llarg de la història d'Espanya són molts els episodis que demostren no només que els catalans hem format part inalienable d'aquesta història comuna, sinó que també ens hem sentit protagonistes, com a espanyols i catalans que som i serem. La Junta, socios y simpatizantes de Sociedad Civil en Gerona, consideramos un privilegio que se haya pensado en nuestra ciudad para presentar Girona. Ana Grau, periodista, escritora y autora de la controvertida iniciativa de traducir este texto de Galdós al catalán, ha logrado cuadrar el círculo. No se trata de una traducción literaria al uso. Sus entreactos aportan a la lectura comparativas actuales sobre el procés y sobre la pandemia, que nos mueven a reflexión. Si don Benito leyera la versión Grau de Gerona, ¿se identificaría con el gatopardismo cambiar todo para que nada cambie? El libro lo prologa Andrea Levy y el epílogo lo firma Albert Soler, que nos acompaña, periodista que con sutil ironía, a veces no tan sutil, pone en evidencia los hechos y a las personas que desgobiernan Cataluña. Jordi Canal, historiador y profesor en París, es un valor seguro que nos afianza en la historia que se basa en hechos y no en quimeras, producto del deseo de una Ítaca imaginaria, en muchos casos inducida por el interés espurio de algunos. Sergio Fidalgo, director de la editorial Gildi y del catalán.es. No pierde ocasión para apoyar proyectos que demuestran que no hay culturas de una pieza, que las diferencias enriquecen y suman siempre que exista el respeto indispensable para una convivencia en igualdad. Es lo que reclamamos desde el constitucionalismo. Societat Civil Catalana ha volgut col·laborar amb l'any Galdós en el centenari de la mort de l'insigne escriptor, patrocinant i impulsant la contextualització creativa de Gerona. El seu president, Fernando Sánchez Costa, veurà la presentació. Moltes gràcies, muchas gracias. Senyor. Bueno, a ver, hola, ¿se me escucha más o menos? ¿Al fondo se me escucha? No he encendido el micro, eso es importante. Ahora se me escucha. Por eso pregunto, porque a veces la tecnología y yo muchas veces estamos peleados. Primero de todo, agradecer una vez más a Sociedad Civil Catalana su compromiso, no solo en la celebración de este acto, sino en el proyecto, porque eso es un proyecto que nace de Sociedad Civil Catalana, y que dicen Civil Catalana hemos recogido, pero es un proyecto que nace desde la voluntad de intentar demostrar que Girona, que era una tierra que siempre ha sido leal con toda España, últimamente pues parece que se está equivocando un poco, y este libro lo que hace es reivindicar aquella Girona que luchaba codo con codo para que España fuera mejor. Pero antes de comenzar y agradecer y seguir con los agradecimientos, quería saber si ha venido Lluís Ventós. ¿Ha venido? ¿Está aquí? Sí. Pues quería pedir un aplauso para Lluís Ventós, con Lluís Ventós. Un aplauso para él. No es un aplauso al baladí, es que es el autor, es el artista que ha creado esta magnífica portada, y como con el lío de llegar no sabía si no lo había visto, no se lo podía agradecer, y se lo quería agradecer públicamente, que sepáis que no solamente el libro es magnífico por la pluma de Galdós, por el talento de Ana al traducirlo,
la pluma sin par de Albert a la hora de hacer el epílogo y el prólogo de Andrea Levy, sino también sobre todo de Andrea Levy, sobre todo que esta magnífica portada es obra suya y se la queremos agradecer y que bueno que quede constancia, porque muchas veces los artistas gráficos que hacen cosas muy bonitas y cosas muy impresionantes, parece que cuando llega el texto de por medio queda como en un segundo plano y no, esta portada está no solamente a la altura, sino casi la supera de este magnífico. Luis, gracias una vez más. Otra vez. Bueno, pues que de entrada que sepáis que no solamente que también estoy gratamente sorprendido, aunque supongo que esto ya es sobre todo mérito de Sociedad Civil Catalana, el estar en una sala pública, creo que es la Diputación, ¿no? Es la Diputación de Girona, me parece. Sí. La Casa de la Cultura, y se agradece que esta muestra, no voy a decir de tolerancia, porque al fin de cuentas el dinero público es de todos, los edificios públicos son de todos. Pero claro, los que venimos de Barcelona tenemos estas imágenes a veces muy raras de Girona y bueno, se agradece que no siempre estos estereotipos se cumplan y el poder hacer aquí este acto se agradece y por lo tanto agradecemos a la Diputación y a todos sus trabajadores la amabilidad para facilitar la... ¿Se escucha raro? No. Es que tenemos que hacer como que retumba. Vale. Y sobre todo, agradeceros a todos por venir, un viernes por la tarde, venir aquí, teniendo en cuenta que hace un día precioso, que Girona está llena de cosas, digamos, por hacer, y que encima tenemos que hacer esta especie de medidas de que hay gente aquí, gente en otra sala, y hemos llenado esta sala, llenado dentro de lo que se puede, y hay gente en otra sala, se agradece mucho que hayáis querido venir tanto a arropar a tanto a Ana como a Albert, como Sociedad Civil Catalana, y a este proyecto, al Girona de Benito Pérez Galdós. Si un insigne escritor como Galdós hubiera intentado escribir un episodio nacional, porque recordad que esto es un episodio nacional, Girona forma parte de los episodios nacionales de Benito Pérez Galdós, hubiera intentado hacer un episodio nacional basado en la Girona de Carles Puigdemont y Marta Madrena, había habido por cierto un problema, es que en haber dejado la literatura se había tenido que exiliar, porque Girona ha cambiado mucho. Ha cambiado mucho no en cuanto a la Girona real, la de la gente, sino a la Girona institucional, la de ciertos políticos que han secuestrado una ciudad para ponerla al servicio de un proyecto excluyente. Y hay que reivindicar, y Ana lo hace muy bien, porque Ana no solamente ha traducido, sino que ha escrito una especie de entreactos entre libro y libro, entre capítulo y capítulo, en la cual da su opinión tanto sobre la trama y la compara con la Cataluña y con la España actual, sobre todo con la Girona actual. Este análisis que hace Ana es magnífico. Y nos recuerda que hay dos Gironas, una onírica, que es la del procés, y una Girona real, que es la gente que vive e intenta escaparse. De hecho, la Girona de 1809, que retrata Galdós, era heroica, y ahora estamos viendo una Girona institucional más bien de ópera bufa, que prácticamente se dedica a montar espectáculos en vez de a gestionar. Y es una pena porque realmente Girona es una ciudad muy rica, es una ciudad muy bella, es una ciudad muy culta. Y a veces, cuando ves según qué cosas y ves que según qué comportamiento, está cierta pena, ¿no? Pero bueno, antes de seguir llorando, como yo soy el que habla, que soy el que presenta y me he enrollado mucho por principio, voy a dar primero paso a Jordi Canal, que es un magnífico historiador, es uno de esos historiadores de referencia de la Cataluña en la historia contemporánea, un historiador que hace historia, y no historia ficción. Un historiador que intenta explicar lo que pasa, y a veces estaremos de acuerdo y nos gustará, y a veces no, pero él explica lo que pasa, lo que él a partir de su análisis se encuentra. No hace análisis maravillosos oníricos tipo, de repente, Leonardo da Vinci, Donald Trump, Pericles, todos catalanes. No. Insisto, yo creo que a veces estarás de acuerdo, a veces no estarás de acuerdo, pero sabes que es riguroso y lo que explica forma parte de un trabajo, no forma parte de una especie de indigestión de ratafía para el 1193. Jordi Canal, adelante. Gracias, Sergio, y gracias a Sociedad Civil, a él, a Fernando, pues por haberme invitado a presentar este libro y haber confiado, haberme invitado de nuevo, ahora ya después de la reclusión del COVID-19, a volver a intervenir en un acto de Societat Civil Catalana. La meva intenció és una mica situar, perquè penso que del llibre i de les diverses parts del llibre, de la traducció, dels entreactes, de l'epíleg que escriu l'Albert, en parlaran ells molt millor que jo.
I he pensat que potser era millor fer una intervenció situant el llibre en general i situant-lo en el marc de Girona. Què significa un llibre com aquest en el marc de Girona? Deixeu-me dir d'entrada que la publicació del llibre jo penso que és un motiu de satisfacció, primer perquè és una aportació molt interessant aquest any Galdós i també diguem que posa a l'abast en català un llibre fonamental o que hauria de ser fonamental en la història de Girona i a més és una satisfacció perquè hi ha una reivindicació de l'autor. Saben que aquest any és el centenari de la mort de Galdós, ell mor el 4 de gener de 1920 i tot aquest any es celebra el centenari de Galdós. El llibre, Gerona, és un llibre de l'any 74, de fet hi ha dues versions, la versió novel·la, que és la que ha traduït Anna Grau, i la versió drama, la versió teatre. De fet, saben que Galdós va passar al teatre moltes de les seves obres, moltes de les seves novel·les. Ell en va adaptar unes quantes directament i d'altres les van adaptar altres autors. Primer perquè era una manera d'arribar a un públic més ampli i segon perquè en aquells moments al teatre, si la gent assistia a les representacions, donava molts més diners per un escriptor que vivia de l'escriptura que les novel·les. I també era una manera de rendibilitzar doblement el treball de l'escriptor, haver-la venut com a novel·la primer i després fer-ne una obra de teatre. I el drama és de l'any 93, però en tot cas la novel·la és del 74. És una de les primeres novel·les de Galdós, de fet les primeres que escriu, comença a escriure novel·les als anys 70 i és l'episodi número 7, l'episodi nacional número 7. Deia l'Anna Grau l'ha traduïda, però jo li deia a l'entrada que llegint-la a mi m'ha semblat més una adaptació que una traducció. I explicaré per què. A mi em sembla que la traducció estricta segueix criteris molt estrictament històrics de temps i de lloc i de llenguatge. I en canvi Anna Grau ha anat un pèl més enllà. És a dir, ha fet una adaptació d'una obra clàssica en un llenguatge i amb unes formes que són d'avui, que no són d'ahir. I a més hi ha introduït una sèrie de comentaris. És cert que també les traduccions que es feien al segle XVIII o a principis del segle XIX, l'autor intervenia molt en la traducció, les ampliava, però a mi em sembla que és més una adaptació com es fa molt sovint amb les òperes darrerament. Són òperes clàssiques però amb una representació totalment moderna. I jo penso que és això el que fa Anna Grau. I s'assembla una mica a això de l'òpera, però també es podria pensar en el cinema. M'ha fet pensar, llegint tant el text com el que tu hi aportes, m'ha fet pensar molt en una pel·lícula de l'any 2008, que és Sangre de Mayo, del José Luis García. El José Luis García fa exactament un treball d'adaptació, en aquest cas al cinema, no del 7è episodi nacional, però sí del 3è episodi nacional, el 19 de marzo i el 2 de mayo. I també la situa amb un llenguatge que és un llenguatge contemporani. No és el llenguatge que parlarien aquells autors si estessin parlant a principis del segle XIX. Per tant, traducció bé, però a mi em sembla que va més enllà, que és una adaptació. De tota manera, a no confondre ni traducció ni adaptació amb intertextualitat, que està molt de moda els darrers dies i que tenim aquí a Catalunya una de les grans adeptes d'allò que abans se'n deia copiar i plagiar, es diu intertextualitat, que és la Pilar Rahola. Però això no és intertextualitat, això és una
adaptació. Deia, Gerona és de l'any 74, primera sèrie als episodis nacionals, de fet és una de les 46 novel·les dels episodis nacionals, escrites en 2 etapes diferents, i ho diu Anna Grau a la introducció, és l'única de la primera sèrie que el personatge principal no apareix, però és que no... Galdós intenta fer-lo sortir a tot arreu, a Cádiz, a Madrid, a Bailén, a tot ple, però hi havia 2 coses incompatibles, i és que els setges de Saragossa i els de Girona passen al mateix temps. Per tant, no podia estar a tots 2 llocs, i ell està als de Saragossa, i l'Andresillo li explica els de Girona, per això no. És una novel·la escrita segurament en un mes, màxim un mes i mig, com totes aquestes primeres novel·les que escriu Galdós, i a mi sempre m'ha semblat Gerona un gran homenatge a Girona. De fet, jo ho vaig dir en un article de fa uns anys a la revista de Girona, que no va tenir massa bona acollida, però a mi em sembla que Gerona és un gran homenatge a Girona, i que només un nacionalisme tancat, obtús dels governants i de les elits, per dir-ne d'alguna manera, culturals de la ciutat i de Catalunya poden ignorar. I ho han ignorat tot al llarg del segle XX. De fet, no li ha passat, i és curiós, les 2 grans novel·les que parlen de Girona a l'època contemporània, totes 2 han tingut una sort molt desgraciada, perquè el nacionalisme dominant no les ha bandejat. És a dir, parlant de l'altra gran novel·la de Girona, que és Los cipreses creen en Dios, de Gironella, de l'any 53. Però, clar, tenen que va ser un best-seller, i de fet és una de les novel·les que apuntava a la Casa Planeta a Catalunya. Però, esclar, tenien, a mi em sembla un oblit imperdonable, tant el Gerona de Galdós com els cipreses creen en Dios de Gironella. I algun dia se'ls haurà de fer justícia. Jo penso que Anna Grau i l'Albert i el Sergio, com a editor, els hi han començat a fer aquesta justícia a Gerona. Ara només cal esperar que algú faci justícia també al Gironella i a los cipreses creen en Dios. Per què aquest oblit gironí nacionalista de Girona? Primer perquè està escrit en castellà i és d'un gran autor espanyol, Benito Pérez Galdós, que a més forma part d'una cosa que es deia episodios nacionales. I ja sabem que des del naixement del nacionalisme català, a principis del segle XX, només hi ha una nació possible, la catalana. I per tant, no hi poden haver episodios nacionales espanyols, per dir-ho d'alguna manera, perquè Espanya no és una nació segons el nacionalisme. Per tant, només hi ha una nació, la catalana, una gran i lliure. I a més tracta d'uns fets que el nacionalisme català ha intentat oblidar. I de fet només s'ha de veure, no es va celebrar a Catalunya el bicentenari de la Guerra d'Independència en cap moment. Perquè la Guerra d'Independència incomoda, perquè no encaixa en el relat nacionalista que han inventat els nacionalistes catalans, els gironins i els catalans en general, igualment com els de Saragossa, com els de Cádiz, lluitaven contra un invasor estranger, que eren els francesos, que era Napoleó. Es pot discutir aquí, una mica ho fa l'Albert a la pila, que era millor si quedar-se sota Ferran VII o sota Napoleó, però clar, un era l'absolutisme, l'altre no deixava de ser una dictadura i on aquestes esclafaven pel mínim a l'imperi, però en tot cas és tot una altra discussió, però és evident que aquests gironins, aquests catalans es mobilitzen en la Guerra d'Independència com a espanyols. I a més, el més interessant i el que avui pot sorprendre més a segons qui és que això no s'hi creava cap mena de problema. Els gironins de 1809 es sentien gironins, es sentien catalans i es sentien espanyols. I això no els creava cap mena de problema, tenien identitats múltiples. Això és el que es trenca al segle XX
a Catalunya amb l'aparició del nacionalisme català que fa impossible tenir més d'una identitat. Un és català i per tant si és català no pot ser espanyol i la part local és més complicada, però en tot cas el nacionalisme imposa en aquest sentit de voler anar cap a la unicitat, una unicitat que al mateix temps sigui totalitat, és a dir, d'alguna manera totalitària. Amb aquesta idea fan impossible que els gironins d'avui puguin pensar-se des del punt de vista del nacionalisme català com a gironins, com a catalans, com a espanyols i avui diríem com a europeus, que seria el més normal. Poden tenir-se 4 identitats que a més s'han de sumar a tot altre tipus d'identitats que tenen a veure amb altres qüestions que no són l'estrictament del lloc d'on ésser. Per tant, presentar avui aquí l'adaptació, i amb això acabo, del Girona de Galdós, traduït o adaptat per Anna de Grau, és també, em sembla, una manera de reivindicar una altra Girona i una altra Catalunya possibles. És a dir, una Girona i una Catalunya possibles no sotmeses als designis sempre sectaris, no pot ser d'altra manera, els designis del nacionalisme. Moltes gràcies. Bueno, si Benito Pérez Galdós fue el gran cronista de la Girona que resistió heroicamente de los sitios a las tropas napoleónicas, el gran cronista de la Girona contemporánea, de la Girona progresista, de esta Girona que ha creado una especie de guiñol con personajes pues, como Vivales, Presidente Torra, o sea, porque en el fondo esta Girona es un guiñol, o sea, es un guiñol y Albert hace con su maestría, mueve las marionetas para que hagan sus teatrillos. El problema es que por mucha imaginación que le pone Albert y por mucho buen humor que le pone Albert, el esperpento de los personajes le superan y ya cobran vida y hacen una especie de función que es mucho más esperpéntica de lo que Albert puede imaginarse en el mejor de sus sueños. Realmente te quedas muchas veces corto, pero es cierto, ese gran cronista de esta Girona contemporánea, de esta Girona procesista, y por contraste con esta Girona, digamos, que hubo a principios del siglo XIX que luchó por la libertad de toda España. Albert ha hecho un epílogo magnífico, que es el contrapunto. Generalmente conocéis a Albert más divertido. Albert ha hecho en este libro un texto más de reflexión, más profundo, no hay a divertir sino a explicar, y realmente es un texto perfecto. Es un gran punto final al trabajo de Ana y el trabajo de Galdós. Y Albert, todo tuyo. Que bueno, tanto Jordi como él se merecen un aplauso. Otro aplauso más. Bé, no? Sí? Vale. Home, a mi m'agrada molt veure aquesta gent d'aquí. M'assembla, que és un acte bastant transversal, aquest. Perquè m'ha semblat, sempre dic m'ha semblat, perquè quan aneu tots emmordassats no us conec bé. Igual m'equivoco, però jo diria que hi ha gent de Vox, del Partit Popular, de Ciutadans, del PSC, em penso que algun de la CUP he vist per aquí, la Madrena, m'ha semblat veure-la per... Aquesta és la primera fila, no. És que les emmordasses no... Bé, el cas és que està molt bé que un acte com aquest sigui així de transversal, que hi ha gent de totes les ideologies. Fins i tot hi ha un de l'Espanyol, que és el colmo, que és en Fidalgo. I jo que vaig començar sent anarquista, però al final m'he convertit com en Julio Camba, que era el meu gran referent, en anarco-aristòcrata. Que vol dir que em dedico a viure bé i no fer cas de ningú. En fi, a mi quan em van dir de fer un epíleg d'un llibre, la paraula epíleg em va fer una mica de iuiu. Hi havia un programa de televisió, el recordareu, que es deia Epílogo, i que tractava d'això, de fer una entrevista a una persona ja més aviat gran, esclar, i que
estaria a punt de morir-se i quan es morís, bum, es publicava, s'emetia el programa aquest, Epílogo. Em vaig espantar, fins que em van dir que en Galdós ja era mort de feia temps. I això em va fer tirar endavant i ja no vaig tenir por que portés mala sort ni res. Més enrere? Millor així? Vale. Potser sí que Don Benito és una figura incòmoda pels catalans. I si és incòmoda pels catalans, més ho ha de ser pels gironins. Des que aquesta ciutat va ser anomenada per president Torra capital de la Catalunya autèntica, o sigui, de la Catalunya de la Serra, o sigui, de la Catalunya groga. L'únic llibre de la història de la literatura que es titula com el nom d'aquesta ciutat continua sent un gran desconegut. I mira que ens arriben a promocionar merdes des de la nostra televisió. L'altre dia van disfressar de notícia un publireportatge destinat a promocionar un llibre plagiat, obra d'una senyora que viu a TV3. De fet, tinc entès que dorm en un camastre que li han habilitat perquè no hagi d'esforçar-se cada dia de casa seva a TV3, que seria pobreta, ja no té edat per aquestes coses. Però de Galdós ni fava. I no serà que des d'Espanya no s'hagin fet intents de provar Galdós als catalans. El més seriós va ser posar la seva imatge als bitllets de 1.000 pessetes. Quan 1.000 pessetes no eren 6 euros, no, sinó un bitllet verd, un símbol d'opulència. Llavors sí que els catalans, i no diguem els gironins, van arribar a estimar Galdós. Més que les seves pròpies mares. Però l'arribada de l'euro va acabar amb aquesta història d'amor. És ben curiós que els defensors d'aquella Girona de 1809, encara que molts fossin defensors del seu pesar, estaven no només defensant Espanya, sinó també uns ideals que es plasmarien a una extraordinària Constitució, 4 anys més tard. Va ser finalment per canviar-s'hi aquella Constitució. Però des de Girona es va defensar amb ungles i dents, com testimonien algunes plaques de pedra que queden en alguns pobles. Plaques, dit sigui de passada, que en la rebequeria anticonstitucional que va seguir l'1 d'octubre van ser arrencades quasi totes. Els manifestants pobrets ignoraven que aquelles plaques de pedra retien homenatge a la Constitució de 1812 i la van tirar a terra, com tiren avui les estàtues de tothom que no hagi pintat un fill negre. Ells veien escrita la paraula Constitució i tant els feia que fos la de 1812 o la de 1977. Al cap i a la fi, la majoria tampoc serien comptant més enllà d'ella. Dic que és curiós això perquè els seus descendents, els d'aquells gironins, són els que es permeten denigrar avui alegrement la Constitució i treure'n el nom de les places. Encara que la seva ignorància no sàpiguen ni el que arranquen, com ara la nostra alcaldessa. Segur que no ets tu, no? Però a l'alcaldessa se li perdona. Al cap i a la fi, confon també una escultura d'una discoteca amb una peça del Barroc. I els defensors d'aquella Girona, des d'allà on siguin, deuen pensar: per això van morir de gana. Després de llegir aquest llibre, un prega als déus perquè ens lliurin de líders messiànics. Álvarez de Castro va ser un d'aquests, sens dubte. Va obligar tota una ciutat a sacrificis inimaginables i tota una societat va quedar destruïda. Però fins i tot entre els líders messiànics hi ha classes. I almenys Álvarez de Castro no va fugir una calesa en direcció a Waterloo. Una vegada van començar a venir maldades. No, jo no m'imagino Álvarez de Castro cridant «Seguim!», mentre l'únic que segueix és la seva miserable fugida. Aquells homes tenien sentit de l'honor, i això Galdós ho deixa clar en el seu llibre. Julio Camba, els que em seguiu, sabeu que sóc un gran admirador de Julio Camba. A veure quan li tradueix un llibre a Julio Camba, al català també. En Camba va tractar Don Benito a la seva època de diputat, perquè en Galdós va ser diputat. El retrata com algú, diu ell, en Camba, que parlava tan fluixet que no el sentien ni els que seien al davant de tot. De fet, sembla algú que tot el seu prestigi allà es trobava fora de lloc. O potser era precisament pel seu prestigi. Un intel·lectual per força s'ha de trobar fora de lloc entre diputats. No diguem al Parlament de Catalunya, on una manada de monos borratxos s'asseuria al banc del govern i ningú s'adonaria del canvi.
El legal dels diputats, per tant, es limitava a fer el que li deia el partit, que és el que han de fer els diputats de tota la vida, o almenys els diputats que volen tenir feina i sou assegurats durant molts anys. Un exemple. Ara llegiré un petit fragment de Julio Camba parlant de Galdós. Diu en Camba: yo no conozco un hombre de más buena voluntad que don Benito Pérez Galdós. Cuando dice que se presenta al partido, cuando dice que se pertenece al partido, dice la verdad. El partido le hizo ponerse el día de la jura un frac de la primera serie de los episodios nacionales. Y lo peor no es que fuese tan antiguo, sino que le estaba muy estrecho. Y le pregunta en Camba: ¿pero por qué no se sienta usted, don Benito? ¿Es que quiere usted exhibir la totalidad de su frac? Y contesta en Benito: calle usted, hombre, ¿no ve usted que si me siento se me va a estallar? Y aquel día don Benito estuvo 8 horas de pie, todo por el partido. Acabo ja que no vull allargar gaire, i els epílegs són curtets, és bum. Dic en l'epíleg del llibre que estaria bé que a Girona es creés una ruta literària Galdós, on es poguessin recórrer els indrets que surten a la novel·la, a l'estil que fa, per exemple, a Barcelona amb l'Obra del Vent o a Besalú amb el Pont dels Suecos. Sé que és una utopia, i això no demano que es compari el valor d'aquells responsables polítics amb els que ens han tocat suportar nosaltres, que no és la meva intenció convertir una ruta literària en una cerimònia de la vergonya. Res. N'hi hauria prou en resseguir el relat de Galdós, tot visitant els llocs on transcorre l'acció. Els jardins dels Alamans, la Torre Gironella, la plaça del Vi, els Quatre Cantons... Però això no es farà mai. A la capital de la Catalunya autèntica no existeix altra literatura que l'escrita en català, per pastelent que sigui. Un poble que valori l'art en funció només de l'origen de l'artista, o pitjor encara, de l'idioma en què està escrit un llibre, és un poble destinat a la desaparició, a extingir-se d'una manera molt curiosa, anar entrant a dins del seu propi melic fins a acabar desapareixent. I ja està, moltes gràcies. Yo de aplaudir a todos los resultados. Bueno, lo pide Albert, pues Luis. Pues sí, bueno. Albert, sí, no solamente era diputado, que además quiero era diputado de la coalición socialista radical, o sea, es que era época de Pablo Iglesias, fue diputado. El historiador no sabe. Era la segunda vez. Fue diputado liberal en los años 80 con Sagasta. Luego con los republicanos ya en el siglo XX. Bueno, ahora llega el turno de la gran hacedora realmente de este proyecto, porque aquí quien se lo ocurra de verdad, nosotros hemos hecho cositas, hemos apoyado, pero aquí quien se ha pasado aquí, se lo ha bregado realmente durante semanas, ha sido Ana, que realmente, claro, yo reconozco que tengo un nivel de catalán estándar, o sea, yo cuando ya se cosas un poco ocultas, es aquello de que vas con miedo. Entonces, claro, cuando me pasó el texto, yo lo vi y dije, hostia, lo veo demasiado impecable, pero igual es que yo soy aquello, soy un poco tocho. Y busco un amigo de estos que es aquello y se lo transferí. Oye, mira, le echa un vistazo y me dice, no, eso está perfecto. Me lo dijo así. Y pensé, se ha currado molt, eso te lo ha currado molt. Y que sepas que un amigo transferí, he dicho que te lo has trabajado muy bien y mucho. Y como lo ha dicho él, yo no voy a enmendar la plana y sobre todo que sepáis que Ana no solamente lo ha hecho por amor a Galdós, lo ha hecho por amor a la convivencia, por amor a un proyecto como el Sociedad Civil Catalana del que forma parte desde hace tiempo y cree que este libro puede aportar ese granito de arena para desmitificar que Girona, como lo queráis decir, es tierra, digamos, perdida. No, no lo es. Simplemente hay unas mayorías en el ayuntamiento que han secuestrado una ciudad maravillosa, pero que se pueden recuperar. Y espero que todos los que estéis aquí lo podéis trabajar para conseguirlo. Pero sobre todo, Ana lo ha hecho con mucha ilusión, lo ha hecho con muchas ganas y ni el COVID ni nada ha conseguido que este libro esté aquí. Un aplauso para Ana, que se lo merece de verdad. Bueno, gràcies a tots per venir. Un altre avantatge de parlar l'última és que quan gent tan espavilada i tan intel·ligent a parlar d'una altura ja arribes a feina feta. O sigui que jo intentaré no repetir les coses. Voldria destacar algunes coses. Bueno,
la Girona leal. Sembla que hagi de demanar perdó, bueno, és que ser leal no és xungo. És que aquí es presenta un fals dilema. No, és que si Girona és leal, si Girona era espanyola, era rònega, inclús com un fals dilema entre el patriotisme i el liberalisme. De fet, a veure, mirem un buns moderns. A mi també, per exemple, jo envejo moltes coses de l'estat del benestar suec, però no em faig sueca. Intento, si a cas, traspassar aquelles coses aquí. O sigui, intentes que les coses... Quan t'agraden coses que passen en un altre país, en el teu no, intentes que també passen en el teu. No canvies de jaqueta nacional. El dilluns soc portorriquenya, el dimarts soc sueca, el dimecres soc finlandesa i el dijous torno a ser catalana perquè em toca cobrar la pensió. No, dius, a veure... I de fet aquest és una miqueta el gran dilema i per això m'agradava molt que... A veure, el problema amb Galdós és que molta gent no se l'ha llegit, diguem-ho clar, no? I llavors, a veure, precisament ell en el llibre aborda constantment aquest fals dilema entre patriotisme i liberalisme que d'alguna manera va marcar la seva vida. A veure, Galdós és un personatge que no el detesten només els processistes, el detesten tots els ignorants, entre ells els processistes. De fet, Galdós és un autor marginat pel franquisme, perquè havia sigut socialista, perquè havia sigut laic. Després és marginat pels antifranquistes, perquè no era prou de la cera de l'altre cantó, perquè era un liberal, perquè havia estat exacte, havia sigut socialista, quan ser socialista, diguem-ne, té un component romàntic, diguem-ne, que no sempre es té present. Ell és un autor molt més apreciat als Estats Units que no pas aquí. És un autor de qui María Zambrano destacava la su pietat i su ironia i su empatia. I de fet, quan tu t'aboques a llegir les obres de Galdós, el que t'estora és la visió immensament moderna que té tot el que passa. Vull dir, a veure, tot això que comentàvem aquí, vull dir, ell és veritat que expressa una gran admiració per l'heroisme de la resistència de Girona i per la integritat de Mariano Álvarez de Castro, però també el tracta inequívocament com un animal. Com t'hi diu, escolti, vostè no pot defensar una ciutat amb les muralles de Massapà, amb un defensor per cada 5 atacants, i tot així la van rendir per gana. La van rendir per gana 7 mesos després, però clar, realment hi ha un moment que la defensa de Girona esdevé inhumana. I Galdós això no ho amaga, no ho amaga en cap moment. Llavors insisteixo que es podia ser patriota i liberal, Galdós n'era, i que ser patriota i lleial a l'altra gent no és xungo, al contrari, a vegades implica grans sacrificis, sobretot quan ets una persona d'idees avançades, diguem-ne que tu pateixes, diguem-ne, perquè en el teu país les coses no vagin més de pressa com voldries, diguem-ne, però no ho arreglen ni desertant, ni renegant, ni traint. Es un gran escritor. Todo esto funciona porque es un gran escritor. Insisto, ha sido ninguneado, ha sido muy ocultado, no se ha querido leer. Incluso hay personas que presumen de no leerle. Aquí se ha citado cuando murió. Bueno, ya sabéis que le regatearon el premio Nobel. De hecho, a ver, todos los que hayan sufrido cierto ninguneo por el proceso tienen que sentir cierta familiaridad con los problemas de Galdós. O sea, Benito Pérez Galdós es un escritor que si fuera inglés o americano, bueno, estaría a la altura de autores universales de los que no desmerecen, eso es así. Entonces aquí, por ejemplo, me siento muy honrada de que se compare mi trabajo con la adaptación de García. Bueno, yo de García, por ejemplo, estoy muy contenta de la adaptación que hace del Abuelo, que fue la primera obra que leí. Es verdad que la leí en teatro, en versión teatral, en versión dramática, porque Galdós salta una cosa a l'altra. Però bueno, el que voldria subratllar és això, que Galdós les va passar putes a la seva època, o sigui, amb els franquistes merda, amb els antifranquistes merda, va morir gairebé en la indigència, i ja dic, se li va intentar regatejar fins al final el reconeixement oficial, o sigui que estem com estàvem. O sigui que Galdós, que tota la gent que intenti blasmar Galdós com si fos un autor del règim, una cosa, està faltant a la veritat. Està faltant a la veritat perquè era tan víctima com podem ser nosaltres avui en dia. Que és una de les coses que em va fer sentir molt a prop d'ell i que em va animar a fer aquesta traducció o adaptació que vulguis veure. De fet, m'agradaria parlar del tema lingüístic, ja que ha sortit aquí diverses vegades. A mi hi ha hagut gent que diu, tu com t'ho has fet per traduir Galdós, que és un autor que té fama de ser muy verboso, de fer el que se li critica a vegades és un estil com antic. Jo discrepo radicalment, a mi m'ha estat molt fàcil, no he hagut de forçar-me gent. És veritat que tinc una arma secreta, que és la meva iaia, la meva àvia d'Arbúcies, que de fet, a veure, ella tenia un català molt
molt peculiar, molt antic i alhora molt modern. Jo, diguem-ne, connecto amb la iaia i això surt del volat, però de fet, a veure, jo voldria dir que jo he adaptat a vegades o traduït altres textos del castellà al català d'autors contemporanis i m'he hagut d'esmerçar bastant més per fer-los fluïds i legibles. Galdós a mi, home, he hagut de resoldre alguns problemes, però en realitat pixa molt fluid, o sigui, surt molt lleuger. I jo voldria insistir sobretot que és una feina en equip. Per començar, amb el Benito Pérez Galdós, per continuar amb la iaia. Jo sense la iaia això no ho podria haver fet. No ho hauria pogut fer sense els companys de Societat Civil Catalana que hi van creure, i que hi van creure en el sentit aquest no provocador que hi volia donar. O sigui, a veure, estic molt contenta que segons qui això ho vegi com una provocació, perquè que segons qui ho vegi com una provocació vol dir que anem bé, però no era una provocació, era un acte d'amor. Era un acte de desperteu, o sigui, tenim, com tu deies, una memòria compartida molt millor que no ens pensem i tenim unes virtuts cíviques, un nervi cívic, un nervi nacional, sí senyor, del qual no ens hem d'avergonyir i que no és per res una cosa antiga, passada, sinó que pot estar en punta de llança la modernitat com estava i estava el dos. A mi m'agradaria que molts salvapàtries i molta gent que es pensa que és moderníssima, sense pensar, algunes feministes histèriques es llegissin a Galdós, que els hi passa la mà per la cara anant i tornant. També és un treball en equip, evidentment, amb l'Albert, aquest llibre no sé el mateix sense l'Albert. Jo comptava amb l'Albert per posar això al to anarco-il·lustrat, anarco-il·lustrat, perquè, a veure, els articles de l'Albert no farien tanta gràcia si no estiguessin molt més pensats i molt més documentats del que segons qui es pensa, o sigui, diguem-ne, el humor para quien se lo trabaja. Si els articles de l'Albert fossin una xorrada, no ens farien la gràcia que ens fan. I, de fet, ell comparteix amb Galdós una capacitat de projectar llum sobre una zona fosca, sobre algo que no quieren que veamos. Evidentemente que os voy a contar a Sergio Fidalgo, que es el bibliotecario de la Resistencia, está sacando adelante la biblioteca de los Jedi, con todo en contra. No puc estar més contenta d'haver comptat amb una participació de luxe com la teva i de veure entre el públic persones molt implicades. Jo sé que és un divendres de juny i que es deu estar de conya a la platja, fins i tot en distància social. Vull dir, a veure, jo penso que hem aconseguit arribar a algun lloc amb això, estar millor el que estàvem i, bueno, seguir. Molt bé. Y bueno, no sé si tenemos tiempo de abrir o ganas, si algún vol dir la seva, si alguien quiere comentar o... Bueno, yo os explico un poco, tenemos un ratito todavía. A eso de... Pues ánimo un compromiso, cuando No, esté bien. A las 8:25 cortaremos para que quien quiera, porque hay gente que ha comprado el libro, quien quiera que se lo firme Ana, que se lo firme Albert, que aprovechar que es importante tener los libros dedicados, luce mucho más biblioteca y si alguien lo quiere, lo compra. No, es que yo soy fetichista, ya lo has visto, nada más llegar te lo he soltado, o sea... De hecho, yo lo tengo aquí y la defenderá a muerte mi libro. Y si alguien lo quiere comprar, fuera está. Pero tenemos 25 minutos de preguntas. Yo solo te rogaría dos cosas. Que sea pregunta realmente, que le dirijáis a alguien y que sea, vale, si queréis hacer un poco de introducción, un minutito, pero que no sea un discurso para que se pueda... No sea como el Consejo de Ministros, vamos, ¿no? Exacto. ¿Alguien se anima? Si tendría que empezar yo. Fernando? Bueno, Fernando Sánchez Costa... Sí, però jo volia fer una pregunta, perquè hem parlat molt. Parla'ns de la relació entre Girona i la pandèmia. O sigui... Perdona, para que t'escuche... Bona tarda, mentre feies la traducció, algun cop anàvem parlant, i tu em deies és que em recorda moltíssim el que estic traduint a la situació de reclusió que estem vivint amb la pandèmia, amb el Covid, etc. Aquí hi ha una lectura inesperada quan vam iniciar aquest projecte i m'agradaria que aprofundissis un moment amb això perquè em va semblar molt curiós. Sí, de fet és veritat, o sigui, en un primer moment el projecte surt en Manning, o sigui, les notes, els entreactes, o sigui, la retranca era per l'adaptació, estava enfocada a fer un paral·lelisme, o sigui, una mica amb el tema del procés, no? Pero entremig se atraviesa el COVID. De fet, yo el grueso de la traducción lo hago encerrado en mi casa en Madrid y oyendo a las 8 com la gente sale en el balcó a aplaudir i diu, carai. Llavors, esclar, això em va fer encara més conscient de la modernitat de l'obra, no? Perquè
aunque el narrador es Andresillo Marijuán, que es un regular, un soldado aragonès, ha aterrizado en Gerona i tal, hi ha un gran coprotagonista que és un metge, el doctor Pau Nomdedeu. Voldria preguntar, dels que esteu aquí, tranquils, podria aixecar la mà els que s'hagin llegit el llibre en algun idioma, o sigui? Bueno, Déu-n'hi-do, hòstia, bien, estamos entre gente seria, vale. Bueno, pues, no, clar, és que a vegades dius, bueno, vas com... Bueno, pero que todos los que lo habéis leído sabéis que hay un médico que, bueno, que es un puntal de la acción y con un punto de vista muy moderno, porque arranca que, vale, muy bonito resistir a la sed y tal, pero tiene una hija muy enferma, gravemente enferma, a la que se pasa todo el libro, toda la historia, intentando ocultar que hay guerra en Girona, y él, que era un hombre bueno, que era un hombre noble, llega a cometer verdaderas canalladas para conseguir alimentar a la hija, porque no oblidem doncs, que el gran enemic, Girona cau derrotada per la fam. Llavors, esclar, a mi això, en un moment en què es plantejava que ens hem trobat tots en aquesta situació del Covid, afortunadament, bé, almenys no pel comú dels mortals, això no ha significat morir de fam, o sigui, es va doblar el preu de la cesta de compra, jo ho vaig notar, o sigui que si abans omplies el carro per 50 euros, ara omplir el carro eren 100, però bé, diguem-ne, de menjar n'hi havia, de fam no ens hem mort, però de sentiment una mica sí. I realment te'n dones compte de la gravetat d'estar en mans de gent poc qualificada per governar o poc motivada per defensar el bé comú quan ve una d'aquestes. Llavors, a veure, jo penso que la crisi del Covid ens ha fet conscients de la nostra vulnerabilitat global, o sigui, ja no cal que vinguin francesos o qui sigui a invadir-te, o sigui, ja venen els virus i realment, més que mai, necessitem lideratges de qualitat, lideratges que liderin, que no donin pel sac, i com a ciutadans hem de fer-nos molt corresponsables d'això. O sigui, ja no s'hi val a inhibir-se, de dir, bueno, a mi no va, yo es que de política no entiendo, yo es que la economía no es lo mío. No, mira, és que vostè palmarà igual tant si entén com si no vol entendre. Llavors és el moment de mobilitzar-se en el bon sentit i de fer-se corresponsable. I això no té per què ser una crida a la intolerància o a l'agressivitat. De fet, una de las cosas más bonitas de esta novela esta inmensa capacidad de empatía de Galdós. Os he dicho, para los que no lo hayáis leído, que hay personajes que cometen verdaderas canalladas y Galdós lo rescata una y otra vez. O sea, existe el arrepentimiento, existe el perdón. O sea, tu pots haver fet una cosa molt lletja perquè tenies por, perquè la teva filla es moria de gana, perquè no sé què, però després hi ha una redempció cívica, hi ha una capacitat de reconciliació, o sigui, que l'Andresillo i el doctor Nomdedeu siguin capaços de reconciliar-se després de tot el que ha passat i de tot el que han fet, és una gran lliçó. És una lliçó de fraternitat, és una lliçó de civisme, és una lliçó de llibertat i de responsabilitat. Llavors jo penso que, ja dic, això va començar per tocar els pebrots al Puigdemont i ha acabat, en el meu cas, com una gran reflexió sobre el món que ens espera i el paper que tots tendríamos que jugar en él. Siguiente pregunta. ¿Alguien se anima? ¿Elda? No le tengáis miedo al micrófono que mi compañera Zaneta lo está limpiando cada vez. Aquí no pasa nada. Yo que sí he tenido la fortuna de leer la traducción adaptación de Ana, sí que os digo que si tenéis oportunidad la leáis, porque no es una traducción, como decían cuando empezaba a introducir el acto, es una reflexión sobre las personas y el camino que nos queda por recorrer y podemos recorrer. Creo que eso es interesante. Ana, más que preguntarte, que también quiero felicitarte porque realmente creo que has hecho un gran trabajo. Ahora, cuando tú dices seguir, danos alguna idea más para aprovechar lo que nos has enseñado en el libro, por favor. No, a veure, jo el fet que estiguem tots... O sigui, ja dic, per mi la gran satisfacció d'aquesta història és que tota aquesta idea comença una mica per culpa d'aquesta dona. Aquesta dona em convida aquí a celebrar el Dia de la Constitució. Que no és la Madrena, que
No. O sea, pels que no hagin llegit el llibre, yo esto lo cuento en la traducción. O sea, en diciembre del 19, cuando se cumplían dos siglos del fin del asedio, que más o menos coincidían con el día de la Constitución, el Mata me invita a celebrar con ells el dia de la Constitució, i com jo soc nascuda a Girona, on vaig viure fins als 2 anys, de fet, aprofito per agrair a l'Albert que no em deixés ficar la pota amb el tema dels topònims, perquè, clar, vull dir, jo no tinc un coneixement quotidià de Girona, i llavors, com mestre Galdós tampoc el tenia, de fet, per exemple, es nota molt que ell no coneix Girona, perquè així és com tu llegeixes Fortunata i Jacinta i són 1.000 pàgines, de les quals 400 són descripcions de cada cantonada, racó, taberna i botica de Madrid. Aquí el tio... tot és acció, és molt Netflix, no? Sí, però en realitat no... Tot passa en interiors i a la muralla sí, però de fet es nota que no coneix Girona, es nota que no domina el català y es nota que toca d'oïda. O sea, que de hecho té la honestidad de poner un narrador interpuesto, supongo para cumplir las carencias, però com jo no em volia que em posés la cara vermella, dic, Albert, sisplau, carinyo, mira't un per un tots els topònims, a veure si he posat alguna cosa, que ens va tenir la paciència de corregir-los un per un i d'evitar que fiquéssim una cosa. Però bueno, volviendo al tema. M'agrada que reconeguis la meva feina aquesta, eh? Clar, sí, a més, rigorosament de franc. Que no pensi la gent que ha fet la pel·li que ja està. No, sí, ell va fer, diguem, la correcció topogràfica. Galdós va fer exactament el mateix. Galdós només havia estat una vegada a Girona. Es nota. Però va conèixer un gironí a Madrid, a l'Ateneu, que es deia Almada, em sembla, Manuel Almada, o alguna cosa semblant, i li va demanar, estava a Madrid per estudiar arquitectura, aquest gironí, i li va demanar que li fes un plano que es conserva, un plano del centre de la ciutat, i és a partir d'aquí que fa. I a més en aquest plano és molt divertit perquè tu fes una referència en un cantó del dibuix, li dibuixa com es balla una sardana. Bueno, és que la sardana és tremendo perquè, clar, allà es nota que Galdós no tenia idea perquè fa ballar una sardana al menjador. Allò, ara ens animarem a ballar una sardana. Jo li explico a aquest home que les sardanes no es van pensar. O s'està marcant un buñuel, no sé si se'n fot, no? O és que no en sap, es pensa que sí, que el ballar la sardana és com jugar al parxís. Jo com que reconec que soc bastant anti-sardana, ja per tenir totes les gràcies, a mi em va fer molta gràcia aquesta escena perquè jo la sardana em posa molt nerviosa. Però volviendo al diciembre del 2019, jo vaig venir amb ella, tot eren facilitats, evidentment, o sigui, ens van rebre amb banderetes, veniu i tal, no sé què, no vam tenir cap problema per anar a la plaça de la Constitució mal anomenada de l'1 d'octubre, que per cert, jo m'agradaria recalcar, que tenim instruccions d'això, el 1 de octubre es la fiesta de la Plaza de Orientes, cuando Franco accede oficialmente a la jefatura del Estado. O sea, es que vamos a decirlo todo. Realment és que escriure-ho tot, però bueno, a la plaza, els Mossos d'Esquadra, això està explicat en introducció, los estudiantes, y estuvimos repartiendo ejemplares bilingües de la Constitución, y yo le digo a ella, oye, ¿y si repartiéramos Gerona? Y me diu, tot un dia no. Ja estem desbordats, però llavors jo a l'AVE, de fet em anava llegint el llibre i dic, és que això és molt bo, és que això és molt modern, això és molt actual. I clar, quan jo proposo, i ho dic amb la boca petita i t'ho comento a tu, jo no esperava realment que tot això anés enlloc. I de cop i volta va anar creixent, i tu t'hi vas implicar, i el Lluís s'hi va implicar, i tu t'hi implicaste, l'Albert em va dir que sí, i realment me'n vaig donar compte que a vegades sense voler toques una tecla, per això dic que aquí hi ha una gran feina col·lectiva, començant per la meva iaia, que a més a més és el poble on es va inventar la CUP. O sigui, la CUP es va inventar a Arbúcies i de fet hi ha una escena fantàstica que me la va explicar la meva mare d'una senyora de la CUP que com se va la CUPA, que era Candidatura Unitat Popular d'Arbúcies, o sigui, la CUP de la CUPA, i hi ha una escena fantàstica allà en un carrer que és una senyora de Convergència de l'època intentant escanyar de la CUP i diu, digues CUP ara! De fet, el que està passant ara entre els indepes des del primer dia. Llavors, doncs clar, el fet que estiguem tots aquí, que estiguem parlant de tot això, que estiguem... Jo personalment estic molt contenta. Estic molt contenta perquè normalment sembla que incidir en aquests debats
en los debates de la memoria compartida siempre hay que hacerlo como en clave confrontacional, no? Siempre tengas que pelear con alguien. I aquí nosaltres no ens hem vingut a barallar, hem vingut a oferir un llibre a la gent. Qui vulgui que el compri, aquí l'editor, i qui no vulgui que no el compri. Però de fet, em sembla ridícul que hi hagi gent que s'emprengui perquè hem traduït a Galdós al català. O sigui, no sé, vull dir, se'ls veu molt lleutor. Llavors, jo penso que d'això hem de trobar la lliçó de que es poden fer moltes coses, de que sempre és millor apostar per les virtuts que pels defectes. Tots tenim defectes, nosaltres també, però que hem de tirar endavant i, bueno, mentre podem estar tots aquí reunits parlant d'això, és que hi ha àgora, queda àgora. I això és... A Galdós, que era un gran empàtic i un gran defensor de la liberalitat, de fet, jo creo que sería el Chávez Nogales de la literatura, en cierto modo. Es un... I así ha ido, el pobre, que ha dit. Estaria molt content, jo penso que estaria molt content de nosaltres i amb nosaltres. ¿Alguna pregunta más? ¿Nadie se anima? ¿Estáis seguros? A ver. Pues yo se voy a hacer una pregunta a la vez, para que no se diga. A ver. Ahora mismo, si tuvieras que nombrar a Martínez de Castro de Girona, de la Girona contemporánea, ¿quién sería? Albert, de Castro. Perdona. Para que vean que uno ya no tiene edad para ciertas cosas. No sé, no... Depèn en quin sentit ho diguis, perquè si busques algú que sigui valerós... No por lo heroico, no zumbado. Llavors n'hi ha molts, però... Home, a mi, els que no sou de Girona no ho sabreu, a mi em fa molt de riure el regidor de Cultura. El regidor de Cultura, que és un tio que surt ballant, al més fons de la crisi fa córrer vídeos ballant a casa seva, com si fos el Tinder, quan fos el Tinder volguem lligar i fa córrer vídeos així en plan sexy. Això en plena crisi econòmica i de la pandèmia i tal. Jo crec que és una manera de guanyar vots molt encertada aquesta. El regidor de Cultura seria un. Jo no sé si l'Àlvaro de Castro, enmig de la gran batalla, es posava a ballar, no hi havia vídeos, però es posava a ballar en plan sexy davant de les senyores gironines, no ho sé. Jo crec que seria un bon exemplar, el regidor de Cultura. Ribas, es diu Ribas. Tomen nota. ¿Alguna pregunta más? ¿Estáis seguros? Pues entonces, bueno, daremos el acto por... No, te pasa a ti ahora. No, iba a decir, de ir al acto por cerrado y vas a hacer el procedimiento de la clausura. A eso iba. Bueno, lo que iba a decir, ya damos el acto por concluido y el presidente de Sociedad Civil Catalana, Fernando Sánchez Costa, va a hacer unas palabras para cerrar el acto. Muchas gracias a todos por asistir. Y recordad, si queréis el libro, lo podéis comprar fuera y no tenemos para pagar con tarjeta. Adelante. Fernando, todo tuyo. Un aplauso, ¿no? Bona tarda. Moltíssimes gràcies a tots i totes per estar aquí. Bé, amb la pandèmia hem après tots a ser breus i a anar directes al gra i jo crec que encara estem, abans m'ho deia un company, una mica amb el síndrome de la cabanya, no? I aquí ningú s'atreveix a preguntar gaire perquè portem tant de temps virtuals que això d'intervenir en una reunió física encara costa. Jo estic molt content d'estar avui aquí, estic molt agraït també a la Casa de Cultura de Girona que ens hagi fet a qui ho ha facilitat, les gestions que s'han fet, a totes les personalitats que ens acompanyen, especialment els ponents, i particularment també a la traductora i adaptadora l'Anna i a l'editor del llibre, el Sergio, que des del principi va creure en el projecte. I també el professor Canal, que després parlarem, però ens vam conèixer fa molts anys, després en parlarem, i l'Albert, que ens va donar un cafè fa molt poc temps per la Societat Civil Catalana, que va tenir un gran èxit. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí. Estic molt content d'estar a Girona, perquè m'estimo molt Girona. La meva família materna és de Banyoles, i m'he passat molts anys venint a Girona i coneixent Girona. I avui comentàvem amb algú de vosaltres, no? Tinc una certa sensació diferent dels darrers 5 o 6 anys d'haver retrobat la Girona de la meva infantesa i de la meva joventut. He vist una Girona més tranquil·la, amb menys groc, molt de groc,
però menys groc, menys groc. I no perquè no m'agradi el groc, sinó perquè no m'agrada la gent d'un sol color, d'un sol llibre, d'un sol... La societat civil catalana ens agrada, com avui s'ha comentat molt, la pluralitat, la diversitat, la llibertat d'esperit, no? I aquesta mena de peronisme català que hem viscut aquests darrers anys, de tot el moviment, des de la CUP fins a la dreta catalana, tots allà sostenint exactament el mateix, amb el mateix color, doncs és un gran empobriment per Catalunya, en molts sentits. I per tant, això és Catalunya, aquest pluralisme, això és el que volem que torni a ser i pel que treballem des de societat civil catalana. I jo he tingut una certa esperança avui, amb aquest acte, i veient Girona una miqueta renovada. Recordo el dia que l'Anna Grau em va parlar d'això. I és un projecte, Anna, tu saps bé, que al final hem hagut de dir a alguna gent que no, és que ja hem aconseguit els diners, perquè costa molt aconseguir diners per societat civil catalana, molt, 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 no us ho podeu imaginar. Com alguns diuen, tenim las rodillas sangrantes ya, y arrodillarnos pidiendo dinero, no? Però per aquest projecte, al final hem hagut de dir no, que ja l'hem cobert, o sigui, perquè és que era un projecte brillant, era un projecte boníssim. Era un projecte que sempre ens ha semblat una meravella, tenia un punt de provocació, no t'agrada la paraula, diguéssim, de sacsejada. No? Sí, un punt de sacsejada perquè... Bueno, perquè mireu, a Madrid quan ho comentàvem, algunos fruncían el ceño. Hombre, traducir a todos los catalanes, hay que leerlo en español, y todos sabemos español, hay que leerlo en español. I aquí tampoc agradava a molta gent, perquè, home, com anem aquí a valorar un llibre d'un autor que parla d'episodis nacionals, ens ho explicaves, quan aquí de nació només n'hi ha una, no? I això a societat civil catalana ens agrada molt, no? Aquest esperit de frontera, de mestissatge, que fa que aquí ens acusin els mitjans públics de ser una mena de quinta columna de Madrid i a Madrid ens acusin de ser una colla de neocarlins, no sé què, criptocarlins. Llavors, som esprits lliures, som gent que ens estimem la llibertat, que ens estimem Catalunya, que ens estimem la pluralitat, que volem treballar perquè Catalunya recuperi el seu pluralisme. I tenim dues missions fonamentals aquests propers anys. Aprofito que estem aquí per explicar cap on va Societat Civil Catalana. Societat Civil Catalana vol, per una banda, donar veu al constitucionalisme català en un sentit ampli, gent que es sent reconeguda en la Constitució, perquè és un gran espai de prosperitat, de llibertat, de convivència. I no acceptem que en aquests moments, bé, com ha passat durant 50 anys a la història d'Espanya, contemporània, el pacte entre les èlits de Madrid i les èlits de Barcelona doncs ens torni, diguéssim, a deixar una mica de banda els que hem estat lleials a la Constitució des de moltíssimes diverses sensibilitats i que també tenim una agenda de convivència, de normalitat a les institucions catalanes, el que és normal al carrer, d'auditoria del procés, de tantes coses que hem estat demanant tants anys i que també ara volem. Jo no tinc cap problema en què es parli amb els altres, però que es parli també amb la mitja Catalunya, amb la majoria de catalans, que ens estimem Catalunya i que estimem Espanya i que hem estat lleials també durant aquests anys. I nosaltres donarem veu de forma constructiva, de forma ferma, de forma serena a aquesta sensibilitat catalana i en segon lloc també el que farem és treballar davant d'aquells que volen desconnectar, nosaltres volem reconnectar i treballar per la cultura del vincle. I aquest és un exemple perfecte de la cultura del vincle. El vincle que ens uneix en el món econòmic, comercial, esportiu, gastronòmic, cultural, literari, artístic. Tot allò que ens uneix, que és tantíssim. I aquest llibre precisament és expressió d'aquest vincle històric. I volem treballar per donar a conèixer aquesta memòria comuna, per donar a conèixer aquesta cultura comuna, aquesta economia comuna, que ens agrada la història, sabem que dels darrers 500 anys, entre Catalunya i la resta d'Espanya, n'hi ha 30 de molt mala relació. Però és que al col·le només estudiem aquests 30 anys, o sigui, ens passem el 70% del temps estudiant el 5%
dels anys que són de conflicte, que són de mal rotllo, que són... I la societat civil catalana el que volem és donar a conèixer que l'Espanya d'avui és una Espanya que han fet també els catalans. És que no és que Catalunya sigui propietat d'Espanya, no. És que Espanya és nostra, dels catalans, que l'hem feta, que l'hem construït i no ens la volem deixar perdre. No nos la queremos dejar perder. I aquest llibre és un exemple perfecte d'això, d'aquesta memòria comuna, d'aquesta memòria compartida, d'aquesta cantar Espanya en català i al mateix temps reivindicar que l'espanyol és una part fundamental de la cultura catalana i amb aquest esperit de llibertat, de creativitat, de relligar, fins i tot amb un cert punt de redempció, com tu deies, amb aquest esperit galdosià, de dir ho hem passat molt malament, nosaltres aquí a Catalunya, però hem de relligar Catalunya, hem de refer Catalunya i ho hem de fer dintre del projecte comú espanyol i europeu i societat civil catalana us invita a sumar-vos, a treballar i a passar-ho molt bé, perquè quan vam incorporar l'Anna a la Junta de Societat Civil Catalana, i ara tindrem lloc a Madrid, és que els catalans hem fet molt a Madrid i ara serà presidenta de Societat Civil Catalana a Madrid. Doncs li vaig dir, treballarem molt i ens ho hem de passar molt bé, perquè al final, si ens ho passem bé, canviarem les coses. Doncs aquells que vulgueu passar-vos-ho bé, refer Catalunya, treballar per la convivència i treballar per refer també i millorar Espanya, teniu aquí la vostra casa i per començar compreu el llibre de Sergio, que també moltes gràcies per haver fet l'edició, moltíssimes gràcies a tots, fins ben aviat.